i avui venim aquí a les enramades de Sallent per saber i conèixer com s'han reinventat els veïns d'aquest poble després de que l'any passat van haver de suspendre una festa tan emblemàtica amb tanta història. Avui coneixerem, doncs, com ho faran i com han arribat a engalanar tot aquest passeig 1 d'octubre. Oita, que estem preparant-ho tot. T'ensenyo de moment això, que això és el que serà el sostre, que hem tallat unes 9.000 flors per fer aquests penjolls, que hi haurà, em sembla que hi ha uns 800 i pico penjolls d'aquests, que ens quedarà molt colorit el sostre. Aquí aquesta setmana hem treballat, ho hem anat lligant, tenim les tires fetes, aquí ho tenim tot organitzat per la quantitat de tires, que és el que anirà als costats i al sostre. Llavors tenim aquí uns penjolls més petitons, que en principi havien d'anar a la portada, però poder al final no podrà ser. Però bueno, ho tenim aquí a veure on ho podem encabir, que són els restos que ens van quedar, s'han fet aquests penjolls. Llavors, mira, tot això és la feina que ens han fet els nens a les escoles, vam demanar col·laboració i ens han fet casetes pels ocells, de diferents formes, diferents colors. Aquí ha sigut molt divertit perquè cadascú l'ha fet a la seva manera. Hi ha molts models i molt xulos. Hi haurà un colorido molt maco. També uns 600 i pico perquè han col·laborat tant l'Escola Badruna, l'Escola Torres Amat, l'Esquitx, la llar d'infants l'Esquitx i els nens i nenes, els més petitons, de l'Escola dels Pins de Cabrianes, que estem també molt contents. I ara sí, ara ja veuràs que ja ha començat. Hem fet equips de treball amb hores, cadascú ha de venir a una hora perquè sobretot volem seguretat. Treballarem tots els separats que puguem ir per equips i aquí veus que ja comencen a enfilar les casetes. Això anirà als arbres i aquí hi ha el primer equip que estan treballant. Procurarem això, sobretot la seguretat, de no ajuntar-nos massa ni que hi hagi massa gent alhora. La gent que ara fa el torn després marxarà i vindran uns altres a començar a fer el sostre. I ara, aquí hi ha un altre equipet que, veus, s'han muntat molt bé. Ara ja van enfilant tot el que són les casetes que aniran als troncs. I aquí hi ha l'equip de les floristes, que tenim unes fotos molt maques i el que estan fent és lligar flors. I mira, quedarà tot el passeig fins aquí, fins a la meitat. Allà estarà el que són les portalades. És una feina que l'hem fet entre tots els enramadors i enramadores de diferents carrers. Ens hem ajuntat, és la primera vegada que s'enrama aquest espai i esperem a veure si ens surt bé, que no plogui i que la gent pugui gaudir d'aquest espai durant els dies d'enramades. Enramada conjunta.